Teniu ja les maletes preparades per marxar de vacances? Perquè nosaltres sí, Ho tenim tot llest per viatjar a Guatemala, Veneçuela, Tanzània, Kènia, Itàlia. Donarem una volta per la península també i tornarem a entrar per les Terres de l'Ebre cap a Barcelona. I sense emetre ni una gota de diòxid de carboni, que ningú s'esveri que aquesta ruta la farem sense moure'ns d'aquesta taula de nervi, l'última de la temporada, i la farem a través dels treballs de fotògrafs i fotògrafes que s'han fixat en aspectes insòlits, poc representats d'aquests indrets, i que amb la seva pràctica fotogràfica es qüestionen com hem mirat i com hem entès el paisatge fins ara i plantegen altres maneres de relacionar-nos-hi, també amb les persones que els habiten. Segur que ho heu sentit a dir més d'una vegada, que cal que descolonitzem la mirada, però què vol dir exactament això? Ens ho preguntarem amb la fotògrafa Lourdes Basolí, amb qui desconstruirem la mirada del turista occidental, que ens agradi o no, és la que tenim la majoria de nosaltres, i ara que voltarem pel món amb una càmera o amb un mòbil a l'ull, enganxat a l'ull, és un bon moment per reflexionar-hi. A la fotògrafa Paula Artés no li interessa gaire allò més evident del paisatge. Ella captura i desvetlla els interessos empresarials i econòmics que l'amenacen, els abusos de poder. Ens explicarà com s'ho fa a continuació. I amb la doctora en Història de l'Art, investigadora i comissària Marta Daó, coneixerem fotògrafs de referència en això del mirar on ningú no mira. Benvingudes a Nervi. Com esteu les tres? Molt bé. Us haig de dir que em fa molta il·lusió aquesta reunió que hem convocat avui, perquè us admiro moltíssim a les tres, als vostres treballs, que a més ja us coneixia vosaltres personalment, que això jo no ho sabia quan vaig trucar-vos. No sé si això és habitual en el món de la foto. És un món petit i us coneix... Sí, és un món petit. Marta, t'haig de dir que quan li vaig dir a la Paula que venies, em va dir, és la professora que més m'ha fet pensar de tota la carrera. Bueno, me n'alegro. Ho confirmo. Sí, oi? Que vegis que les teves classes calen fons. Exacte. Sí. Doncs anirem parlant amb les tres convidades d'avui, però comencem amb la Lourdes. Comencem amb tu, Lourdes, perquè crec que tens una trajectòria que pot ser molt inspiradora per tots, perquè a mi em fascina com has anat desconstruint la teva mirada al llarg dels anys. És una trajectòria marcada per l'autocrítica, que no és fàcil, em consta que no és gens fàcil fer-ho. Tu vas començar com a fotoperiodista. De fet, tenies una carrera molt reconeguda, internacional, amb premis prestigiosos, sobretot amb aquest treball sobre la violència a Caracas, la sucursal del Cielo. Però dius que en un moment donat no vas poder més. Vas trencar i allò va suposar un canvi de vida tan professional com vital, no ho sé, això ja no... Això ja ens ho explicaràs en un altre moment. Però què va passar? Doncs vaig viure molt íntimament una realitat molt difícil, violenta, on la mort i la vida coexisteixen d'una manera que diguéssim que jo no havia experimentat mai, i vaig voler anar molt al fons de la qüestió, i això va ser molt a través de la implicació emocional i de l'experiència del dolor dels altres, una mica. Tornant una d'aquestes estades, ja vaig tornar desfeta, i ja no hi vaig tornar. I això va suposar 4 anys sense fer fotografies per mi a nivell personal. És a dir, jo em pensava que deixava de ser fotògrafa. Sí. Però de què te'n vas adonar? És a dir, vas deixar el fotoperiodisme, això sí que ho vas deixar? Sí, és a dir, jo no tenia il·lusió per tornar al mateix lloc del que m'havia caigut, diguéssim, que era el fotoperiodisme. D'això no n'era molt conscient, però no tenia il·lusió per tornar cap allà. I va ser arran d'estudiar els clàssics, doncs això, Walker Evans, Robert Frank, que vaig descobrir verdaderament la fotografia i el seu poder i potencial, desvinculada ja, diguéssim, del ser una mera, no sé si mera il·lustració d'un text, per exemple, o d'un article, d'un reportatge. I vaig reconnectar, però ja, diguéssim, en un altre lloc. Sí, em vaig adonar que eren com unes cadenes, el fotoperiodisme, per mi, per la meva, diguéssim, expressió, per la meva creativitat. Perquè parles que te'n vas adonar que tenies una formació amb un pòsit colonial molt important, i que potser això es traslladava a les fotos que feies o a la mirada que tenies sobre aquella realitat, no? Sí, arran d'estudiar em vaig adonar de dues coses. En un primer lloc,
que el que havia après tenia una lògica, diguéssim, periodística i no tan fotogràfica, i en un segon moment d'inflexió, més endavant, el que m'adono és que aquesta formació està plena de colonialitat en la mirada, que és tota aquesta herència, diguéssim, per dir-ho ràpid, de l'agència Magnum, d'aquests pioners del fotoperiodisme que treballaven per ser una finestra al món, per donar a conèixer el que ocorre allà. Allà que sovint és un sud global, un conflicte oblidat, que llavors ens hauríem de preguntar oblidat per qui, no pas pels que ho pateixen. I tot això reforça unes dinàmiques i unes jerarquies que jo no volia seguir reforçant. És un projecte que va quedar aturat quan vas decidir que jo no volia ser fotoperiodista, però sí que ara l'estàs revisant amb una mirada crítica i amorosa, dius. Després en parlarem de què consisteix aquesta revisió, però sí que m'agradaria que parléssim del projecte Blanc, on també explores quines herències i quins filtres ens condicionen la mirada, però en aquest cas en aquesta mirada del turista occidental que dèiem, és a dir, en com hem mirat l'altre, sobretot com hem mirat el cos negre i com també l'hem reproduït amb imatges. Tu recuperes un àlbum familiar d'un viatge a Kènia i a Tanzània. Què passa? De què te n'adones amb aquell àlbum? Com deia, el segon punt d'inflexió és en el que reviso aquesta mirada, diguéssim, plena de colonialitat. Jo, com a adolescent, vaig fer un viatge de safari i ho vam passar molt bé. No tracta d'això, el projecte va ser un viatge on vam anar el meu pare, la meva mare, el meu germà i jo, una família nuclear. I es va generar un àlbum que va editar la meva mare, aquestes mares que editen, diguéssim, la memòria familiar i que no són prou reconegudes. Quasi 20 anys després, 15 anys després, ara 20, el 2017 em conviden a donar un taller a uns estudiants allà de fotografia a Tanzània. I jo dic, ostres, ara que estic reflexionant sobre... Estava en el segon punt d'inflexió, reflexionava sobre el racisme de la meva mirada. Dic, jo vull anar allà i parlar d'aquest problema que se m'ha presentat, de tornar a un país on jo he sigut una turista de safari, de com des d'aquí viatgem allà i tornem amb un àlbum sota el braç o un perfil d'Instagram ple d'imatges plenes d'estereotips, que el problema és que tenen aquest racisme intrínsec per aquesta colonialitat. Llavors el que vaig fer va ser, jo vaig anar allà amb la meva càmera, em vaig permetre fotografiar durant el meu passeig, diguéssim, després d'haver treballat, després d'impartir aquest taller, però sabia que d'allà no podia sorgir un projecte perquè el meu repertori mental era hegemònic, que no podia fer res allà fora d'aquesta mirada hegemònica. Per tant, vaig decidir fer fotos i llavors, en tot cas, guardar-les en un calaix. Però quan vaig estar a la platja de Zanzíbar em vaig trobar un massai, només arribar a una platja, aquesta platja, només trepitjar la sorra, va passar ell per allà i jo vaig sentir que se m'apareixia un déu, diguéssim, perquè realment ell estava encarnant aquest estereotip, aquest arquetip, diguéssim, del bon salvatge o el primitiu en el paradís, en aquell paradís perdut. Això en soc conscient després, quan neix el projecte, però jo em vaig llançar a ell com una lleona a la presa. Aquest filtre que jo duia d'en Lourdes, no repeteixi estereotips, no va funcionar. Em vaig llançar. Et va treure massa, aquella foto. Sí, la vaig fer i vaig dir, bueno, ja les has fet, ens vam fer amics. Dic, però quan tornis, aquestes fotos les guardes. Però què va passar? Que la càmera estava trencada i el que va passar és que jo vaig enfocar sense voler, estava trencada i no va sortir el subjecte d'en primer pla, el Kim Otongue, enfocat, sinó les turistes russes blanques del fons. I aquí va néixer el projecte. Vaig dir, ostres, aquesta foto sí que em serveix precisament perquè no està ben enfocada, sinó que la definició està al final, en aquesta turista blanca que jo he sigut i soc i vaig ser en el seu moment. Per tant, es va convertir simbòlicament en un autorretrat i va néixer el projecte que revisa després aquest àlbum familiar d'una manera crítica. Clar, però què entenem per una mirada exotitzant? Això que dius, té molta colonialitat, la mirada. Què vol dir exactament això? O per tu què vol dir, no? La imatge del continent africà s'ha construït a Occident a partir, per exemple, de les postals, de les fotografies fetes allà per exploradors, aquells senyors que eren exploradors, botànics, que ho eren tot, que anaven allà i fotografiaven, trets de context, aquests subjectes de pobles nadius, com el poble Maasai, els treien del seu context, en tot cas els despullaven si feia falta per exotitzar-los o sexualitzar-los inclús encara més, i aquesta era la imatge que s'exportava del continent cap a Europa i es construïa una imatge d'Àfrica. És a dir, la fotografia des del seu
seu naixement la càmera, això ho pot explicar millor la Marta, però la càmera des del seu naixement participa i és partícip d'aquesta empresa colonial. Per què encara avui en dia arrosseguem aquesta mirada? Doncs perquè, per començar, no hi ha prou pensament crític entorn a les imatges. I per què és exotitzant? Doncs perquè el subjecte negre ha servit com a o sigui, ens ha fet de mirall invertit, no? És a dir, jo sóc el civilitzat, parlo en singular masculí, expressament, no? Jo sóc el civilitzat, ell és el primitiu. Jo evoluciono, ells són un poble ancorats en el passat sense història, no? El que anem a buscar avui en dia com a turistes, amb aquest esperit explorador que encara portem dins, és encara aquest primitiu. Llavors els massais juguen, per exemple, formen part d'aquest contracte social en el que ells fan foc amb dues pedres o amb pedra i pal, quan en realitat tenen un smartphone. Llavors participen d'això. I tot això és el que més o menys plantejo, i també que quan tu fas una fotografia o un selfie on tens els Maasai a banda i banda de la fotografia, tu estàs cosificant, objectualitzant, perquè passen a formar part d'un atrezzo i, per tant, hi ha una deshumanització. Molt bé, són temes molt complexos aquests, o sigui que anirem donant com pinzellades una mica, perquè realment és un treball molt profund i és la reflexió sobre com descolonitzem la mirada. Necessitaríem moltes taules de nervi per poder anar al fons de la qüestió, però sí que em sembla interessant veure quines reflexions us porten a canviar la vostra mirada i fer tots aquests projectes. Clar, ara parlàvem d'aquests àlbums familiars que realment és que podrien ser intercanviables alguns. De fet, preparant la taula amb l'ajudant de realització del programa, Albert Timoneda, em deia que jo vaig anar de safari amb uns amics i tinc les mateixes fotos, gairebé. Llavors, clar, em preguntava què ens estem perdent quan enfoquem la mirada, ja sigui en un safari o quan anem a ciutats, quan ens fixem només en aquells monuments, en aquells edificis emblemàtics i deixem fora de camp tots aquells espais oblidats, anodins, suposadament poc interessants, I això, Marta, tu tens molt coneixement sobre fotògrafs que precisament han donat l'esquena a aquests llocs comuns o a aquests centres oficials, com per exemple el Guido Guidi, aquest fotògraf italià, de qui vas comissariar una gran exposició ara fa 3 anys, a la Virreina Central de la Imatge. Explica'ns una mica per què és important el seu treball en aquest sentit i quines noves formes de mirar potser ens proposa, La importància d'això que estàs comentant i que també està comentant la Lourdes és una mica la tasca de l'art. Trencar patrons, trencar narratives establertes, automatismes, és justament el que fa un artista. Obrir una escletxa en un mur que aparentment no en té. Per això els necessitem tant. Són tan essencials. I obrir un espai allà on no estava previst, posar el cos allà on no estava previst. I ens regala l'oportunitat de veure d'una manera una mica menys automàtica. I això és important dir-ho, perquè si no, a vegades, sobretot passa amb els fotògrafs, els discursos sobre fotografia s'acaben convertint, com deia la Lourdes abans, com només una qüestió de representació, d'aquest fotògraf vol mostrar aquests espais i molt sovint les operacions artístiques o les reflexions que atravessa i la pròpia experiència són més complexes que això. No es tracta, el Guido Guidi s'ha interessat sempre pels territoris de la província més anònima, fonamentalment perquè hi vivia. No perquè desitgés dotar els descampats d'una nova estètica. No per reivindicar-los. Exacte. Aleshores, passava més per resistir justament a ser arrastrat per uns patrons de visualització que amb el paisatge són molt, molt forts perquè tenen segles d'història. I, per tant, mirar en direcció oposada o en direcció contrària on tothom a la seva època, que va començar als anys 70, estava mirant, que eren els centres històrics o el paisatge més idealitzat. I, per tant, es dedica a mirar com són, què es veu des de la carretera que porta de Cesena a Venècia, que hi ha en espais postindustrials abandonats, però és més una experiència
de poder treballar amb més llibertat, fins i tot, perquè no hi ha tantes imposicions iconogràfiques, no? I ell diu que a vegades és com treballar amb aquests espais, almenys als anys 70, perquè després aquests espais s'han posat molt de moda i s'han convertit en un tema fotogràfic molt expandit. Però a l'època ell deia que era com treballar en una mena de zona franca, on es podia moure amb molta llibertat. Per tant, molt trencador i en aquest sentit, no? Unes imatges que ens posen a vegades incòmodes, ens incomoden, perquè acostumats a tenir com moltes referències de com hem de llegir suposadament la imatge... Estem com perduts allà, no? No sabem, no? I això és justament allà on ens porten com a experiència les seves imatges, no? Bueno, som més exigents, no? Potser, perquè no tenim potser la referència d'aquests patrons comuns que dèiem. Sí, però no exigents des d'un punt de vista intel·lectual, no? Sinó justament de proposar-nos estar disponibles a una experiència per la qual justament no tenim referències i que podem tenir una experiència del mirar una mica menys rígida. Mare meva, com ho necessitem, això? Menys rigidesa, no?, en la mirada. Paula, tu amb la càmera també mires allà on ningú no mira, o potser hauríem de dir que mires allà on no volen que mirem, no? Allà on no interessa que mirem. No sé si aquest és el motor, potser, que et mou. Crec que sí, crec que és com per aquest interès o aquesta intriga, una mica amb el que deia la Marta, d'aquestes escletxes, com de generar escletxes en aquests espais que són opacs moltes vegades o que se'ns dona la informació o apareixen com certs inputs, però si no els entrecreues, si no comences a fer com mapes, no detectes quins són els punts o els paisatges o els elements que són transcendents per aquests temes. Clar, i a vegades estem tan sobreexposats a informació i anem tan de bòlit que no tenim el temps de fer aquestes connexions. Un dels teus projectes més coneguts és Energia submergida, que precisament et fixes en aquesta plataforma polèmica, la plataforma Castor, aquest magatzem de gas que va generar una sèrie de terratrèmols, entre d'altres danys mediambientals per les zones de Terres de l'Ebre i de Castelló. Clar, tu dius que vols desvetllar i capturar aquestes estructures de poder i de control que estan latents en aquest paisatge, no? Però això com es formalitza? M'he anat a fixar molt, no tant amb la plataforma en si, que és molt òbvia i molt evident i seria molt fotoperiodista, l'evidència està aquí, la informació és aquesta i ja està. A mi aquesta part no m'interessa realment perquè crec que ja hi és i que a mi em dóna la sensació que potser no arriba a generar aquests clics, sinó anar a buscar aquests elements que potser al dia a dia la gent que viu a la zona veu que ja no pot pescar tanta pop ni tanta sípia, o veu que hi ha uns camps que sempre hi ha com una senyalètica però que no sap ben bé què és, però que ja forma part del paisatge. Llavors, anar com a fixar-me en aquests elements per posar-los en el foco i fer aquest entramat visual també perquè s'entengui tot el que comporta. O sigui que s'ha d'agaratar una mica més, no? Per poder entendre realment la informació o el missatge que estàs donant. De fet, és un projecte que vaig aconseguir classificar uns 150 documents entre BOEs, confidencials, documents de l'empresa fins i tot, que a vegades he trobat molta informació en els mateixos documents de l'empresa, de la creació de la plataforma Castor, que en una notícia en si, d'alguna frase o algun element o alguna cosa que s'ha fet des de l'empresa que potser et passa per alt, però que a mi és el que m'ha fet dir, hòstia, aquí hi ha alguna cosa on se li ha de posar el focus i donar-li com més importància que la foto en si de la plataforma, que també la tinc, perquè també té com aquest punt que s'ha de mirar, però per posar-lo en context amb altres coses. No, això és la plataforma Castor, sinó estem en aigües internacionals i el límit d'accés és aquest. Anar més per aquí. I un nou capítol d'aquesta investigació, d'aquesta recerca fotogràfica t'ha portat fins a Guatemala, ara, concretament a les ribes del riu... Cabón. Cabón, exacte, on fa 20 anys es va instal·lar una hidroelèctrica, o unes quantes, no? Renace, propietat de Florentino Pérez. Bingo. Otra vez. Que tu li tens a l'ull allà a Florentino Pérez. Una mica. Com ha perjudicat aquesta central hidroelèctrica ja l'entorn i les comunitats indígenes d'allà?
Bé, jo poso el focus amb algú com Florentino Pérez perquè per mi representa el personatge de l'oligarca. És una de les empreses, té una de les empreses més importants de construcció de tot el món. Llavors, aquesta cosa de fer des d'Espanya més enllà, una mica amb el que deia abans a Lourdes, per mi torna a ser el patró de colonitzar d'una forma més moderna, però acaba sent el mateix. I el que ell fa és, sempre amb el beneplàcit de governs i en aquest cas d'empreses de l'oligarquia guatemalteca, el que fa és privatitzar uns 30 quilòmetres aproximadament de riu amb una zona de Guatemala, Alta Verapaz, on hi ha uns 30.000 indígenes i el que fa és els deixa sense aigua. I ja no només és que posi 4 hidroelèctriques en el mateix riu en si, sinó que el cabal en si del riu el redirigeix, el posa en una altra part del paisatge, el tanca i el posa dins d'un canal, per generar tots uns moviments i unes dinàmiques per generar electricitat que no va a la destinació d'aquestes comunitats indígenes, quina sorpresa. Sí. A més de quedar-se sense aigua, es queden sense electricitat, llavors fan molts mecanismes de... No m'agrada dir-li de comprar o de... perquè al final és gent que viu en unes condicions que també és normal, que amb tot el mal que ja han fet et donen una bombeta i la gent ho accepti, sinó com d'intentar... Un suborn, una mena de... Exacte, o sigui, hi ha com molts mecanismes, utilitzen molt valles com publicitàries, com de blanquejament de l'empresa, hem regalat tants tinacos, que són com uns dipòsits d'aigua, els diuen no teniu aigua, tranquils, quan plogui la diposició aquí, l'agafeu d'aquí. Llavors, fa com molt blanquejament en aquest sentit. En aquesta comunitat hem aportat 17 tinacos, s'han beneficiat tantes famílies. Però al final estan destruint tot el paisatge, tot, el que deia abans a Lourdes amb els massais, des d'aquí és com... els estem traient aigua només. Però és que per ells no és només aigua, no és només un recurs. O sigui, per ells el fet de la mare naturalesa, l'aigua, no ho veuen igual que nosaltres, no ho viuen igual que nosaltres. Llavors ha afectat molt en molts àmbits, àmbits comunitaris molt forts, perquè han aconseguit trencar moltes comunitats. De fet, han matat a més d'una persona per posar-s'hi en contra, gent que el riu, la nova direcció del riu ha ofegat a gent, vull dir, hi ha hagut moltes conseqüències i segueixen havent-hi moltes conseqüències. Però pel tema que ens ocupa avui, em sembla molt interessant això que dius del valor simbòlic que pot tenir l'aigua per una comunitat que nosaltres no entenem, no? I de fet, tal com planteges el que és una perifèria, dius que les perifèries no són simples territoris físics, sinó que també hi ha una dimensió simbòlica, no? I que per tant s'han d'entendre des d'una mirada colonial, no? Que nosaltres pensem, és aigua només, no? Doncs mira, però clar, per ells, de fet hi ha una frase d'un líder amb qui vas comptar moltíssim, el Bernardo Cal, que diu Florentino està assassinant el riu més sagrat del meu poble, no? Llavors, com és aquesta manera d'entendre el paisatge, no? I com l'has tingut en compte precisament per no caure en aquelles pràctiques colonialistes o extractivistes també, no? Jo, per mi, hi havia alguna molt essencial quan hi vaig anar i tenia com l'alerta molt posada tot el rato de no caure en el mateix, o sigui, no anar a fer un Florentino a nivell d'imatge, no? I per mi era essencial, clar. M'agrada bastant. Sí, no? Com a símbol, quasi. I per mi, una d'elles essencials era, per molt que jo portés 5 anys investigant el projecte, jo l'estava investigant des d'aquí, que per mi és la connexió, també és un empresari espanyol que se'n va allà, i per això vaig com a resseguir els moviments, però per mi era molt essencial comptar amb algú que ho hagués patit de primera mà, que era el Bernardo Cal, que ha estat 4 anys a la presó per denunciar tot el que ha fet l'empresa. Ell és un líder indígena... És un líder indígena, professor, que ja els professors encara estan venerats com qui té la saviesa absoluta. Hi ha moltes comunitats, de fet, hi ha hagut molts professors que ens han ajudat a accedir a molts llocs. I a mi m'interessava molt parlar, abans de començar a fer les fotos i tot, els primers dies, de fet vam estar convivint amb el Bernardo totes les setmanes, estar parlant amb el Bernardo, llavors dir-li amb ell què creia que s'havia d'ensenyar, com creia que s'havia d'ensenyar, quan passejàvem pels camins, veure ell com ho veia, què m'explicava. Ell em deia moltes vegades això, a part dels tinacos, els sostres d'uralita que aquí s'estan traient, allà s'estan posant. I una forma de suborn que tenen molt és no tens casa, tal, tranquil, et dono un sostre. I l'empresa Renace, que el nom també té el seu què, fa moltes comunitats, aporta moltes taulades. Llavors, totes aquestes relacions me les anava explicant el Bernardo. Llavors, ell m'anava posant en context amb moltes famílies, amb com ho
pateixen, amb molt el dia a dia, i era com el foc on per mi era interessant també posar-hi la mirada. I no hi ha cap figura humana en les teves imatges, ni rastre de persones. No sé si és per la dificultat a l'hora de, precisament, de no tornar a reproduir uns certs estereotips, una mirada molt distanciada i amb molts filtres, no? No sé si és això o... Té part d'això, sí. Potser l'únic que tindria sentit tenir un retrat és del Florentino o dels que han dut tot això a terme, no? De fet, tinc un... T'agradaria? No ho sé, és una cosa que sempre m'han dit, però crec que m'interessa molt, per exemple, una imatge que tinc d'arxiu d'una reunió de Florentino amb l'antic govern, com una reunió en un hotel, que és on es firmen tots els acords per fer Renace. Crec que això és molt més potent que un retrat d'ell o que un retrat de la gent afectada. Crec que la gent afectada la pots anar veient en entorns com posar una pista, un camp de futbol al mig de la selva, que no interessa, o sigui, la gent que hi ha, sí, ok, l'aprofitaran, però crec que necessiten altres coses i no pas això, com tornar-los l'aigua. Seguim explorant altres maneres de mirar el paisatge, que ja veiem que és un tema complex i que dona per molt, però ara m'agradaria, Marta, parlar de Bleda i Rosa, que són aquesta parella de fotògrafs amb més de 30 anys de trajectòria, una parella, un duet artístic format per Maria Bleda i José María Rosa, que a mi el seu projecte Campos de Batalla em sembla fascinant per la força conceptual que té, no? Que a priori pot semblar que és un espai buit, però que amb una simple llegenda, amb altres mecanismes que ara ens explicaràs, realment com generen un salt en el temps, no? I contenen la memòria d'aquell espai, no? Sí, absolutament. Bueno, són una parella d'artista importantíssima a Catalunya, a l'estat espanyol en general. De fet, aquest projecte era el seu segon projecte, el primer a Campos de Futbol, i realment va ser un debut molt important que els va portar un gran reconeixement immediat, justament per això que tu dius, per la maduresa. Van fer un trencament molt significatiu respecte a moltes pràctiques fotogràfiques del moment. A més, inicien un projecte que s'ha extès des del 1994 fins al 2016. És un projecte molt ampli, de més de 60 fotografies que han realitzat a Espanya, a Europa i Amèrica. I en aquest cas, és curiós, però diguéssim que l'anècdota de la qual va sorgir el seu projecte és que van descobrir, a través d'una petita reproducció d'un quadre que de fet hi ha en el Museu del Prado, una representació d'una pintura de batalla, a la batalla d'Almansa, que és un quadre força conegut, doncs, de fet, era un territori que estava al costat d'on vivien ells, a València, i que hi havien passat per davant milers de vegades sense saber que era allà on hi havia hagut aquella batalla o que s'havia representat. I a partir d'això comencen a investigar i comencen a plantejar el projecte. I el paràmetre és que són espais on se sap, a través de documents o de representació, que hi ha hagut una batalla, de vegades molt coneguda històricament, a vegades dubtosa fins i tot de si va arribar a existir o no. Però els límits temporals són els primers escrits que hi ha sobre la guerra i les primeres fotografies. Aleshores, se'n van tan lluny com batalles del segle IV, per exemple, i ens mostren amb aquesta estratègia d'incloure la referència a la batalla dintre de l'espai de la imatge, perquè no és un peu de foto, el text està dins de la imatge. Clar, és com ens interpel·la com a espectadors de preguntar-nos què sabem o quines imatges tenim d'aquella batalla. Molt sovint no en tenim cap. Mirem aquella fotografia, però ens n'adonem que no tenim referències visuals per pensar aquell passat. Comencem a ser més conscients de quines imatges tenim, quines referències visuals tenim, si recordem alguna cosa de quan vam estudiar de petits, d'història. Per tant, és un exercici d'imaginació especulativa, podríem dir-ho així, que ens posa davant de com, quan mirem una fotografia,
com diu l'Ariel Azoulay, no en veiem una, sinó que és com una font infinita d'imatges, no? Totes les que recordem, ens venen al cap, en tenim constància, tot allò entra a formar part de com veiem i interpretem aquella fotografia. Mai més tornarem a mirar un espai buit amb lleugeresa, un camp, perquè dius, aquí es pot haver lliurat una gran batalla, però és interessantíssim com només afegint aquesta data dins la imatge, de cop ja canvia absolutament la lectura que fas d'aquella imatge. És molt interessant realment i clar, aquest activar la memòria, aquest qüestionar la nostra memòria visual també a través de les imatges, fa pensar també en la teva exposició Trames tèxtils, que ara mateix podem veure a la Casa Elizalde. Però en aquest cas tu fas ús d'imatges d'arxiu, heu recuperat imatges de diversos arxius i fons fotogràfics públics, i planteges, que em sembla molt interessant, una mirada nova sobre la ciutat de Barcelona. I ho dius al text, no? Dius, a vegades oblidem que una ciutat està composta per moltes ciutats diferents i estem acostumats a una iconografia molt pública, molt d'aquella façana, d'aquell edifici emblemàtic, a l'Skyline, no? Però tu ens proposes que travessem la façana d'aquests edificis i que entrem dins de les llars. Concretament, heu recuperat imatges de llars de l'Eixample, del barri de l'Eixample, no? Què ens pot explicar de nou els interiors de les cases d'aquella ciutat, no? Doncs justament és un exercici que no és gens automàtic, perquè veient aquests interiors de l'Eixample no ens ve automàtic pensar qui va fer tots aquests teixits, com treballava, quantes hores, a quina edat, amb quina sobreexplotació, no? Com es van fer tots aquestes llars que van marcar la primera forma de l'Eixample, no? Com van desenvolupar tota aquesta riquesa tèxtil del modernisme, no? Podríem dir. L'exposició, com tu molt bé deies, clar, està dintre d'un context que és la Casa Elizalde, que té un projecte que es diu Les Finestres de la Memòria, que és un projecte de recuperació d'arxius amb els veïns de l'Eixample i que busca anar activant històries visuals del barri i cada any o cada 2 anys conviden un comissari o comissària que fem una nova mirada entorn a aquest arxiu. També donen la possibilitat de treballar amb artistes i jo en aquesta ocasió he volgut treballar amb una escultora, la Paula García Macedo. Aquí veiem les seves peces. Exacte, perquè ella fa molts anys que s'interessa per les cultures materials, les cultures materials, com es fan les coses, qui les fa, de quina manera, i sobretot per les fibres tèxtils, la història del cotó, on es cultivava, per qui, en quines condicions, i ella venia treballant amb el lli i en aquesta ocasió ha incorporat també el cotó. I aleshores la veritat és que hem teixit juntes, mai més ben dit, aquesta exposició, perquè ens interessava posar la història de l'Eixample en relació amb tot el que va ser la indústria tèxtil, que va ser molt important i que paral·lelament al naixement de l'Eixample també s'anaven naixent unes perifèries populars on hi havia les fàbriques, on es treballava, on es malvivia, i ens ha interessat fer aquesta contraposició entre els interiors de l'Eixample fotografiades per algú com el fotògraf Mas, per exemple, amb uns interiors meravellosos que donen moltíssima informació de tota aquesta història material, que va acompanyar també maneres de viure, gestos, formes de fer, també saviesa, la gent sabia cosir, sabia fer moltes coses que ara ja no saben fer. També hi ha una riquesa, no es tracta només de criticar aquests espais, que d'altra banda el modernisme no hauria estat el que ha estat si no hi haguessin hagut aquests encàrrecs tan extraordinaris, però també perquè hi havia una acumulació de capital brutal que venia, òbviament, de les colònies i també d'una sobreexplotació humana amb una avidesa
de profit molt exagerada, i amb l'exposició, diguéssim que era com restablir un vincle que sovint tenim com oblidat socialment, d'aquest eixample que també es va fer en altres parts de la ciutat, que sempre és així, de fet, no? Però quan veiem un interior no és automàtic pensar-hi. Clar, i com bé dius, heu decidit contraposar, fer dialogar d'alguna manera aquests interiors tan sumptuosos amb fàbriques de Sants... Els interiors de les fàbriques. I llavors, clar, m'interessa que et posa en relació imatges d'arxiu per revisar críticament la nostra mirada i també la manera en què ens hem relacionat amb l'altre. Això també em fa pensar en Eclipsi, precisament, que tu també fas servir imatges d'arxiu, però tu no les contraposes, sinó que directament poses una a sobre de l'altra, que abans parlaves d'aquestes postals de persones massais, i tu t'has dedicat a recopilar-les i fer aquest... Explica'ns una mica quin és aquest mecanisme d'ocultació, no? Has ocultat una foto amb una altra. Aquestes postals de les que parlava porten representacions, fotografies, retrats de persones que ja d'alguna manera no suporten més ser representats d'aquesta manera, que dèiem exotitzada, i servir per això, per la indústria, diguéssim, que s'ha fet entorn al continent africà. Llavors el que vaig preguntar-me jo al final de blanc, vaig dir, bueno, i qui ha fotografiat aquests... Quines eren les persones que fotografiaven aquests primers Massai totalment fora de context, exotitzats i tal. I vaig començar a investigar sobre aquests senyors i vaig decidir buscar el seu retrat. Volia saber... El retrat del retratista, no? Del retratista, sí. I en un moment donat jo tenia de costat el retratat i el retratista, no? I volia parlar d'això, perquè hi havia molta violència allà, no? La violència colonial, justament, i jo deia, ostres, jo vull parlar d'això, però no vull mantenir en circulació la fotografia, la imatge d'aquesta dona o home representats, nus molt sovint. I no ho vaig resoldre, i ho vaig deixar estar. El que vaig fer va ser exposar una sèrie d'aquests senyors, només. I ja va néixer Eclipsi. Un dia vaig adonar-me que l'exercici era col·locar aquesta fotografia del retratista, que algú més va fer la seva foto, a sobre, diguéssim, d'aquesta imatge de les postals, i vaig començar fent fotografies antigues de Massai, llavors vaig continuar amb postals modernes, i ara ja he esgotat una mica les postals que trobo del poble Massai, no que trobo, perquè jo he de trobar el nom de la persona que ha fet aquella fotografia, del senyor que ha fet aquella fotografia, i trobar el seu retrat. És a dir, és un doble pas, no? Per tant, vaig estendre-ho a altres pobles nadius del continent africà. I el curiós és que jo havia entès que això seria sempre el retrat d'un senyor BBVA, que es diu, no? El barón blanco occidental i tal. Hi ha alguna dona, també. Hi ha una dona i hi ha un home, un fotògraf negre, de Sierra Leone. Vol dir que l'empresa colonial és més complexa del que a vegades volem pensar, per simplificar-nos també una mica la vida. I es tracta d'això. I llavors, quan vaig haver de fer facsímils, vaig haver d'aixecar aquestes ocultacions per escanejar les postals originals. I vaig sentir novament aquesta violència i vaig dir, ostres, que bé que estan tapats. Vull dir que hi ha un gest de reparació que el meu cos va entendre que estaven bé així, com ocults. Clar, aquest gest, precisament, o aquest intent de restituir la imatge de l'altre, aquesta imatge que ha estat comercialitzada sense el seu permís, objectualitzada, aquest gest que dius, també l'estàs aplicant ara amb la revisió de la Sucursal del Cielo? Sí. Aquesta mirada nova que estàs tenint sobre el treball, que parlàvem a l'inici de la taula, no? Quants anys fa que vas fer la Sucursal del Cielo? 15. 15 anys. I ara estàs revisant aquell treball amb el qual vas decidir que deixaves el fotoperiodisme i quina mirada hi estàs abocant ara, no? Jo em vaig adonar que necessitava tancar aquest treball perquè havia quedat obert, hi havia com una ferida allà, i molts projectes després torno a ell i el que faig és revisar el meu arxiu, amorosament, com deies, però també críticament, no? I, per tant, donar-li un tancament no hi ha amb una única solució, sinó amb diverses vies, no? I una de les vies és ocultar imatges, justament, també, no? Les oculto i les substitueixo per textos que
evoquen aquelles fotografies que ja tenim dins perquè les hem vist moltes vegades de violència. Llavors, oculto, per exemple, les fotografies més explícites de violència, que són imatges molt tancades sobre si mateixes, i deixo les que evoquen altres, diguéssim, altres imatges. I també el que faig és detectar en aquelles escenes, diguéssim, dels crims, on jo he estat fotografiant els cadàvers, fotografiant el dol de les mares, el que faig és mirar fora de camp i fora de temps, sortint d'aquest moment decisiu cartesià, i el que faig és trobar aquestes fotografies on hi ha una coexistència més natural entre la vida i la violència i, a més, buscar qui està mirant-me, és a dir, descobrir qui m'estava mirant. Sense que tu te n'adonessis, no? En aquell moment? No els havia vist perquè tenia una mentalitat molt productiva, tenia molta pressa a canviar el món. Llavors, volia imatges potents, quan pensava que lo potent canviava les coses i no que ens duia l'espectacle a l'horror i no l'horror mateix. Llavors, ara el que faig és detectar aquestes mirades d'una manera molt detectivesca, fent un zoom, fent lupa digital cap a dins les fotografies, en color les recupero, per tant, aquesta coexistència més fluida de la vida i la mort també respon molt millor al que jo vaig viure i ara estableixo un diàleg que no vaig establir aleshores, amb aquelles persones que havien novament objectualitzat, perquè formaven part una mica d'un decorat, amb la meva millor intenció, però no suficient reflexió, potser. I el que faig això és establir un nou diàleg i convido d'aquesta manera a l'espectador, la persona espectadora, a descobrir què estan pensant, què m'estan preguntant ells a mi. I és un nou diàleg i una reflexió sobre la mirada alhora. Clar, perquè suposa que el fotoperiodista ha de ser una persona invisible, però no t'estan veient, no? Clar, el fotoperiodisme treballa sobre la premissa que és invisible i aquí es demostra que no només no és invisible, sinó que hi ha gent que està esperant aquest diàleg, aquesta conversa. I que, a més, el fotògraf, quan és allà, modifica l'escena. Vull dir, això també ho explica la quàntica, no? Sí, sí. I ja per acabar, m'agradaria preguntar-vos una mica quina rebuda tenen els vostres projectes. És a dir, perquè, evidentment, vosaltres sou professionals de la mirada, que us heu dedicat a qüestionar-vos totes aquestes coses i intentar desmuntar tots aquests estereotips o aquests filtres que ni ens adonem que tenim, però com es trasllada aquesta interrogació a l'espectador? No sé si en alguna exposició teva has tingut algun feedback de dir, ostres, doncs m'he donat d'això, de l'altre, o... No sé si veient aquestes contranarratives que proposeu, també nosaltres podem fer aquest exercici de descolonitzar la nostra mirada. Bé, jo en el meu cas sí que m'he trobat a vegades, per exemple, amb el cas d'Energia Submergida, que la primera vegada que el vam exposar va ser a Amposta, o sigui, i per mi era com molt essencial, en el lloc on més s'ha patit, va ser molt bonic com gent de la zona que ho ha patit en primera persona et digués, hòstia, jo aquesta... Potser el que deia una mica la Marta abans amb l'Eda i Rosa, jo aquest camp no me l'havia mirat mai així, o no era conscient que això també deriva de la plataforma Castor. Llavors, jo crec que ja només, per mi, rebent com aquests comentaris, aquests feedbacks, gent a vegades que marxa, a vegades ho dic, com que la gent marxi cabrejada o com fent-se preguntes, més enllà del projecte, per mi ja és com... Hem anat com amb la bona direcció, que en el cas del Cabal del Riu del projecte de Guatemala, ara que l'acabem d'inaugurar al Museu d'Habitat a Barcelona, també ha passat. O sigui, de gent de dir-me, hosti, no sabia que això existia, però té molta relació amb lo del castor, salvant les distàncies, òbviament, però és com el mateix patró, no? I veure com que la gent es fa preguntes, o sigui, per mi el que la gent es faci preguntes mirant, investigant, no? Les meves fotos són com molt de potser anar fent com aquests zooms una mica a dins les imatges, crec que ja és com la direcció de fer algun petit clic, ni que sigui. Tu, Lourdes, sí que em sembla que... No sé si ta mare et va dir, i ara com torno a l'Àfrica jo ara, no? Què faig ara? Sí. Després de la primera vegada que vaig exposar blanc, ella va ser la pregunta que em va fer i es va fer. No sé si va esperar que li respongués, perquè jo no li puc respondre, però sí que és cert que quan hi ha tornat ha respectat molt les persones i no les ha fotografiat molt sovint, no? Llavors, bueno, això és un èxit. També una amiga que em trobo per allà per Roca Humbert, la fàbrica de les arts on resideixo, diu, m'has arruïnat les vacances, no?
Doncs està bé, no? Perquè, bueno, vas de vacances i et planteges què estàs fotografiant, no? Ja surts d'aquest homo fotogràfic automàtic de tenir l'experiència a través del capturar-ho, no? De capturar l'estereotip com quan es capturava un animal, no? L'analogia aquesta d'arma, no? Càmera, doncs, diguéssim, els fa pensar bastant a les persones viatgeres. Tu, Marta, no sé... O de preguntar-se senzillament qui té dret a viatjar i qui no. Exacte. Qui té dret a moure's i canviar de país i qui no. Si només amb aquesta pregunta, no? Se n'obren moltes altres. Bé, tant de bo haguem donat algunes eines, no? O almenys algunes idees per esgarrar les vacances de tothom. Què us sembla? Què us sembla aquest final de la taula de nervis? Esgarrant vacances. Moltíssimes gràcies, Marta, Lourdes, Paula. I a vosaltres, res, bones vacances i aneu amunt.